Ja estàs a punt? Collons, això has comprat guants de rentaplats? Semblarem uns putos amateurs. Què cony és això? És una escopeta amb els canons retallats. No quedarà ningú viu. Fa un parell de nits van assaltar la timba d'en Mark Treadman. L'aire, l'aire, l'aire! Doneu tot el que teniu i no prendreu mal. Només són caders. I ara què fem? Comencem amb en Treadman. Només volen que parlis amb ell. I això què vol dir? Parla amb en Treadman, a veure què diu. Ei, què passa? Que parli amb ell. Sacsegi'l una mica, però no gaire fort, no volen que li facis mal. Et convido a una birra. Tenim els nanos. El tio fardava de ser tan bo que havia saltat la timba d'un paio per $100.000. Què collons els hi passa a aquests tios? No saben tenir la boca tancada. S'encén com una foguera. T'encarregues de matar-lo? Per això millor en Mickey. El de Nova York? Què vols que faci, un doble o ho aguanto bé? En Mickey és molt car. No pas ara. Agafa en Mickey. T'ho dic ja, ven cada dia. Ja ho sé. No et conec. Molt poca gent em coneix. He conegut pocs tios en la teva situació. Tens opcions. No sé si ho puc fer, això. Vas cometre un error i l'has de reparar. There's a man going round taking names, and he decides who to free and who to blame. Has mort mai algú? Ploren, supliquen i criden la seva mare. The man comes around. Jo els mato suaument. Des de lluny. Has vingut aquí per fer una feina. Un mitja merda com tu no em dóna ordres. T'he dit que surtis del No cotxe. vaig ser jo. Saps què has de fer, oi? And stomach dying. Aquest negoci es basa en les relacions. No em fotis riure. The man comes around. M'agrada fer les coses fàcils a la gent, fer-los favors de tant en tant.